27-95. Penúltima és la nord-americana Caroline Hunt, 27-30. I aquí tenen Olga Bershinina, que és l'última classificada amb la puntuació més baixa, 26,45. Veurem si Olga Bershinina és capaç d'acomiadar-se de la competició amb una bona demostració amb la cinta davant del seu públic. Ella és de Sant Petersburg. Té 17 anys i és el segon any que competeix amb l'equip nacional rus. No ha tingut massa sort en aquest concurs dels Goodwill Games. Doncs no ha pogut evitar Olga Bershinina una nova errada tècnica en una recepció de la cinta, però en global ha completat un exercici correcte. És probable que hagi estat la seva millor actuació de les quatre. La seva millor nota ha estat el 9, ha aconseguit amb el cèrcol. Perdó, amb pilota, amb el cèrcol ha aconseguit 8,95 i amb les masses 8,50.